La presidenta Francina Armengol ja és a l'Índia. Es tracta d'un viatge oficial per conèixer diferents projectes que desenvolupa amb l'ajuda del govern la Fundació Vicenç Ferrer a la zona d'Anantapur. Avui Armengol ha tingut una trobada amb Anna Ferrer, presidenta i directora executiva de l'ONG l'Índia, i també ha visitat un sangam de dones. És un grup d'autoajuda per a dones que pateixen exclusió social i que compta amb un servei de teràpia de la Fundació. Han tingut l'oportunitat, a més, avui de visitar un poblat, participar d'un xanam, que és una agrupació de dones on elles s'ajuden entre unes i les altres, aconsegueixen microcrèdits que dona la Fundació, poden començar negocis, poden començar certa independència econòmica, poden donar estudis en el seu fill.